La comunitat científica i el món polític avui ret un homenatge amb la figura del doctor Baselga, que va liderar la investigació contra el càncer des del millor hospital del món, que és el Memorial Sloan Kettering Center, al costat d'un altre català, d'en Joan Massaguer. Joan Massaguer, bon dia i moltes gràcies. Bon dia. La notícia de la mort del doctor Baselga ens ha agafat a tots per sorpresa i ha provocat un sentiment terrible de consternació. No sé si vostè n'estava al cas del seu estat de salut. No ho sabíem. Hem estat sorpresos com tothom. Tremendament sorpresos i tremendament xocats, tant pel fet com pel tipus de malaltia. Per totes les persones que ens estan escoltant a aquesta hora, ens pot fer 5 cèntims de qui era el doctor Baselga? El doctor Baselga era un oncòleg català, espanyol, i que va desenvolupar la seva trajectòria a cavall entre Barcelona i Nova York. Va estudiar medicina a Barcelona, va venir al Memorial Sloan Kettering de Nova York a ampliar els seus estudis, fer el que se'n diu el fellowship en l'àmbit mèdic, i després d'això va tornar a Barcelona i com a cap d'oncologia, l'Hospital Vall d'Hebron va posar a Barcelona en el mapa de la investigació oncològica aplicada, és a dir, transformar els descobriments fets en laboratoris i els medicaments prometedors, les noves teràpies prometedores, convertir aquestes promeses en realitats a base d'engegar un programa molt vibrant, molt actiu, d'assajos clínics. Al cap de 12 o 14 anys, me sembla, d'estar al cap d'aquesta unitat a Barcelona i d'haver revolucionat l'oncologia en el país, va decidir tornar als Estats Units amb una breu estada a Boston, però després va ser fitxat al cap de 2 anys per esdevenir el cap mèdic del Memorial Sloan Kettering. Poc després ja vaig ser nomenat cap científic del Memorial Sloan Kettering, donant-se la circumstància, coincidència de que 2 catalans estaven en aquestes 2 posicions paral·leles dintre de l'institució. Durant aquest temps, el Josep va seguir sent, i de manera ara més prominent que mai, un gran campió, un gran atleta, un gran lluitador per transformar de la manera més ràpida possible totes les promeses que anaven sorgint de la investigació en tractaments efectius o no, depenia del resultat dels assajos, però en molts casos positius per benefici del malalt. Aquesta està la seva trajectòria científica. Ell es va retirar de Sloan Kettering per una sèrie de circumstàncies que s'han fet públiques fa 2 anys i mig i que aleshores, al cap de pocs mesos, va ser fitxat per la companyia farmacèutica AstraZeneca com a cap dintre de la companyia, cap de la secció d'oncologia, fins ahir. Què li deu la medicina catalana al doctor Baselga, Joan Massaguer? La medicina que a nivell és internacional, però dintre de Catalunya el seu impacte, la seva dedicació a la ciència i a l'activitat clínica, la creació d'entitats, d'unitats, de fundacions, han posat sobre la taula oportunitats per molts investigadors joves i veterans, per molts clínics joves i veterans, a través d'exemple i a través de prestació de lideratge. El seu paper, en fi, ha estat també fruit del moment en què vivim l'oncologia, el moment en què aquelles promeses que es feien a finals del segle XX, de que les investigacions, els descobriments, un dia resultaran en grans avenços o avenços cumulatius que tots junts seran un gran avenç, allò va començar a arribar. I ell, de manera molt carismàtica i molt efectiva, estava a l'avantguàrdia d'un grup gran, afortunadament, d'oncòlegs en tot el món. Però, dintre de Catalunya, era l'exponent dintre de Catalunya en gran prestigi mundial. O sigui,
això va donar una gran empenta i confiança a molts altres que volien, en fi, que han estat inspirats a seguir aquests passos. Acabo per si no fos prou l'impacte de la mort prematura del doctor Baselga, encara és més dolorós saber-ne la causa, que és la malaltia de Creutzfeldt-Jakob, que és una dolència rara, d'evolució ràpida i incurable, que fins i tot els seus fills s'han encarregat de demanar una mena de crowdfunding per l'ajut, precisament per lluitar contra aquesta malaltia. Ja ho sé que no és la seva especialitat, Joan Massaguer, però què se'n sap d'aquesta malaltia? Doncs se'n saben unes forces coses, però no les necessàries per poder-la combatre. És una malaltia molt rara, amb una incidència d'un per cada milió de persones, i és una malaltia que està provocada per un agent infecciós molt particular, proteïnes mal plegades, literalment. Es produeix més comúment de manera espontània. Les causes no se saben, com no se saben tampoc a vegades perquè tenim mutacions que donen lloc al càncer. Es produeixen per errors que comet el nostre propi cos, la nostra pròpia fisiologia, dintre de cèl·lules concretes, en aquest cas cèl·lules del cervell. Bé, aquesta alteració molecular es propaga per si mateixa i fa un efecte dominó de trasbalsar les estructures, l'estructura pròpia de les neurones i de les cèl·lules que les envolten. Progressa de manera molt ràpida i no hi ha cap indici de com ficar-se a poder-ho parar o si no evitar parar. És una de les grans perplexitats que tenim, tot i que entenem molecularment què és, però en aquests moments sembla una impossibilitat abordar-ho terapèuticament. Ha d'haver estat terrible per Josep Baselga i la seva família rebre aquesta diagnosi. No sé jo personalment quan va succeir. Sembla que ha estat particularment ràpid, perquè és una malaltia que avança prou ràpida, però és una qüestió de 3 a 6 mesos. Jo no sé si estava diagnosticat ja des de la tardor a l'estiu, però és possible que hagi estat el diagnòstic encara més recent, almenys el diagnòstic obert, i ha d'haver estat terrible per ells saber el que els esperava, sense cap esperança de sortir-se'n. Terrible. Joan Massaguer, li agraeixo molt que ens hagi acompanyat avui dels Estats Units. Moltes gràcies i molta força. Bon dia. Gràcies. Són les 9:21. Aquell trident que comentàvem, que va guanyar el Premi Catalunya, en Joan Massaguer, amb el doctor Josep Baselga i amb el doctor Manuel Esteller. Hola, doctor Esteller, bon dia. Hola, bon dia. No sé si la notícia el va agafar tan per sorpresa com a nosaltres. Sí, no ho sabia, ho desconeixia. Ara feia temps que no parlava amb en Josep. Una molt mala notícia, una forma molt dolenta de començar la setmana. En el cas del doctor Baselga, es pot explicar per què la seva contribució ha estat tan fonamental? Jo vull reconèixer amb el Josep Baselga com un innovador, una persona que va permetre la transició entre una oncologia més clàssica i una oncologia moderna. Una persona que volia conèixer les bases moleculars del càncer i aplicar-les per millor tractaments, però de forma directa, en formació mèdica. Ell era un metge que usava aquest coneixement biològic per desenvolupar millors fàrmacs. Jo crec que això va ser un canvi radical respecte a un metge més d'un segle passat i els nous metges que estan formant-se avui en dia. Aquest any en farà 5 d'aquella imatge que comentàvem, d'aquell Premi Internacional Catalunya, d'aquella visita en aquest estudi, tant de vostè com del doctor Baselga com del doctor Massaguer. Recordo que en aquest estudi vam parlar amb tots tres i el doctor Baselga deia que era un moment dolç a la recerca contra el càncer. 5 anys després, quin balanç fa del que s'ha aconseguit i com veu la situació ara mateix? Jo veig la situació amb bones notícies.
estava recuperant unes frases que deia el doctor Baselga, no?, de que el càncer es curava des de dins, també, i que referia això no vol dir res estrany. Parlava del sistema immune, de l'immunologia, i hem passat de tractaments més bruts a tractaments més nets d'immunoteràpia, per exemple. I això ha estat un gran avenç que ha passat en els darrers 5 anys. Des d'aquell premi ara hi ha hagut veritablement molts avanços en aquest camp, i també els mateixos estava amb la seva capdavantera el doctor Baselga. En tot cas, el davantal deia que si fóssim un país normal estaríem amb la bandera mig pal fent homenatge sense parar, no? Sí, veritablement, quan s'esmenta la seva trajectòria en Estats Units i Catalunya, va arribar un moment que el país se li va quedar petit i va tenir que tornar als Estats Units per fer la recerca que volia fer, una recerca més gran, més ambiciosa. I que és important també saber que al final va complir el seu somni, no?, que era la de direcció del Memorial a Nova York, no? Per tant, jo crec que una persona que pot acabar tenint el seu somni complert és quelcom que al final segur que va tenir cert grau de felicitat. Parlàvem amb el Joan Massaguer sobre aquesta malaltia de Creutzfeldt-Jakob, que és una malaltia rara. Fins i tot la família ha demanat que en lloc d'enviar flors la gent enviï diners d'un crowdfunding a l'Hospital Clínic de Barcelona per la recerca d'aquestes malalties rares. En coneixia alguna cosa d'aquesta malaltia? O ens coneix alguna cosa, com ens explicava el Joan Massaguer? Sí, no és el meu camp d'especialitat, però veritablement la història que menciones enllaça molt bé amb el llegat del doctor Baselga. Aquesta mentalitat americana que també tinc jo i altres que compartim. És a dir, fer de nostres actes una acció útil en el futur. És a dir, que es creï una fundació, o accions de suport per a la recerca de malalties neurològiques sense tractament, el Creutzfeldt-Jakob, és un gran llegat. Més enllà de que el doctor Baselga hagi format bons investigadors, bons metges, haver format aquesta consciència de que quan quelcom dolent passa, el que hem de fer és invertir més en recerca, jo crec que és un punt clau. I aquesta ajuda ara que està vehiculitzada per la seva filla, la Clara Baselga Garriga, a la Fundació GoFundMe, és molt útil. Si em permets ara contestar breument la teva pregunta també, malalties neurodegeneratives, l'altra gran frontera. Si avui en dia som capaços de curar un 60, 62%, 65%, si som optimistes del càncer, no curem cap demència ni cap malaltia neurodegenerativa, cap d'elles. Això podem alentir el procés. Estem parlant d'esclerosi lateral amiotròfica, estem parlant de Creutzfeldt-Jakob, estem parlant d'Alzheimer. Per tant, hem d'invertir encara més en recerca. I sé que em faig repetitiu, però és l'única forma de sortir d'aquests problemes de la salut. Vull acabar, doctor Esteller, recordo que fa uns mesos vam estar parlant precisament del tema del coronavirus amb la relació amb el càncer, i recordo que va dir, vostè ja comentava que més enllà de les mesures de precaució que estaven prenent en aquelles èpoques, això de parlar de les vacunes ho veien com molt lluny, i vostè deia, les vacunes ens marcaran el canvi del que seria de l'optimisme, del pessimisme al pessimisme, i també deia que no sabem quan duraria la prevenció i si aquesta vacuna aniria bé o no aniria bé, perquè quan no arribi una altra soca i sigui més potent i llavors hagi de canviar. Vist en perspectiva d'aquella conversa que vam mantenir, si no recordo malament, això devia ser cap a les èpoques just abans del Nadal, li pregunto, 3 mesos més tard, això de la medicina i d'aquests virus varien en molt poc temps, com veu la situació 3 mesos després? El que veig és que jo vaig comentar que la solució vindria de la mà de les vacunes, d'algunes vacunes, i veig que les vacunes estan fent un canvi radical. Les poblacions altament vacunades, ja sigui en el cas d'Israel o del Regne Unit, són les que actualment estan lidiant millor amb la malaltia. I també és de frustració, és a dir, els científics han fet la seva feina, els científics han fet la feina de produir vacunes en un any, diverses vacunes, de diferents formes de vacunes, però encara la distribució, la producció i l'arribada a la població no és la que voldríem. Per tant, el problema, al fons, no és un problema de coneixement, de ciència, que són prou bons a fer-la en un any, sinó al final és un problema també de gestió d'aquests recursos. Manuel Esteller, moltes gràcies i una abraçada molt forta i molts ànims. A vosaltres. Que vagi bé, bon dia.